Jo encantat de tornar a estar aquí. Sí. Per segon any consecutiu, l'obra social de la Caixa ha aportat 15.000 euros al servei d'àpats a domicili que gestiona la regidoria de serveis socials de l'Ajuntament en col·laboració amb una empresa d'inserció social. Són 10 persones les que reben aquests àpats, que és són dos àpats diaris a tot el cap de setmana. Aquests àpats els gestiona una empresa, que també és una empresa d'economia social d'Igualada, i que doncs, el que fa és dur als domicilis de les persones que des de serveis socials doncs, hem detectat que tenen aquestes necessitats, doncs, com he dit, doncs, tots els dijous. Bàsicament, des del treball de família, els treballadors socials el que fan és veuen el perfil de cada persona, normalment són persones grans, els 10 àpats que donem, els 10 serveis d'àpat, són persones grans, són gent que normalment viu sola, doncs, que no tenen familiars que els puguin fer, o fins i tot gent que està malalta i que no pot fer-se el menjar. Aquest servei, en funcionament des de l'any passat, distribueix menjars a domicili a persones grans soles amb problemes per gestionar i preparar els àpats a casa. Un dels objectius d'aquest segon any és detectar possibles nous usuaris del servei. En principi nosaltres només tenim 10 persones, això no vol dir que pugui haver més persones que ho necessitin. Per aquest motiu nosaltres el que estem treballant és gestionar des d'aquí, des de Cardedeu, mitjançant una empresa d'inserció, doncs aquests àpats, per tal de donar més sortida, doncs, que amb el mateix import amb el que ens dona doncs, la Caixa, més els que el propi Ajuntament doncs, aporta, que puguem donar el servei a més gent que ho necessita. Aquesta empresa d'inserció el que farà és que també el que podrem fer és contractar persones de serveis socials, persones que també estan rebent un ajut i que els podem contractar. D'aquesta manera doncs, estarem una mica doncs, arrodonint doncs, a tota la problemàtica. Segons s'ha comentat durant la signatura, Cardedeu és un dels municipis que rep més aportacions per part de l'obra social de la Caixa.